Molt bona tarda a tothom. President del Parlament de Catalunya, alcalde del Vendrell, ministre de Cultura, pare abat i president del Patronat de la Fundació Pasqual Morall, altres patrons i membres de la Fundació Pau Casals, Enriqueta Casals i familiars del mestre, presidenta de la Diputació de Barcelona i presidenta de la Diputació de Tarragona, senyores i senyors, diputats i diputades, senyores i senyors que ens acompanyen avui, molt bona tarda. President Montilla, expresident de la Generalitat, deixin-me començar traslladant-vos un missatge que he rebut mentre em desplaçava a aquest acte del president Pujol. Havia confirmat la seva assistència, però m'ha demanat que l'excusi davant de tots vostès per una indisposició de darrera hora i que els traslladi a tots vostès la seva adhesió a aquest acte i aquest any Pau Casals 150 i que també us traslladi el seu reconeixement i la seva admiració a la figura de Pau Casals, cosa que faig amb molta satisfacció. Començo amb una cita de Pau Casals que ha fet servir també el ministre Urtasun. L'amor al propi país és quelcom natural, però per què ens hem d'aturar a la frontera? Tots som fulles d'un mateix arbre i l'arbre és la humanitat. És una de les reflexions més conegudes de Pau Casals, capaç d'expressar els pensaments més profunds amb les paraules més senzilles. La força moral de les paraules de Pau Casals ressonen avui amb més raó que mai. Des del seu Vendrell natal fins al darrer racó del món assolat per la guerra. Paraula i música, dos elements intrínsecament humans, eren les seves eines per arribar al cor, a l'ànima i al pensament de milions de persones de països, cultures i religions d'arreu del món. Poques figures en la història han assolit aquesta capacitat d'aglutinar-nos. L'any Pau Casals, que avui inaugurem, n'és una bona mostra. Administracions, grans institucions culturals, entitats de diferents àmbits, societat. En definitiva, tot un país al darrere d'aquesta commemoració. Agraïts i honorats amb l'any Pau Casals, volem retornar al mestre tot allò que ens ha llegat amb el talent, la generositat i la bonomia sense límits que va mantenir fins al darrer dia de la seva vida. Gràcies, ministre Urtasun, per haver sumat el govern d'Espanya a la celebració. Gràcies, consellera Hernández, per haver dotat a l'any Pau Casals d'alt valor estratègic per al govern de Catalunya. Gràcies, alcalde Martínez i veïns i veïnes del Vendrell, per acollir-nos, per sumar esforços i mantenir viva la memòria de Pau Casals. Moltes gràcies, Fundació Pau Casals, no tan sols per impulsar la commemoració, sinó per la valuosa feina que feu de preservació del llegat del mestre en tots els sentits, cultural, educatiu, social i humà, d'ençà de la vostra creació l'any 1972 per part del propi Pau Casals i de la seva esposa Marta Casals. I gràcies a totes les persones que sé que heu treballat de valent perquè avui puguem iniciar aquest any Pau Casals carregats d'esperança que bona falta li fa al món. Primer, sóc un home i segon, un artista. Com a home, la meva primera obligació és lluitar pel benestar de la humanitat. Així es definia Pau Casals i així expressava el ferm compromís que va mantenir al llarg de tota la vida. En aquest acte s'han explicat molt bé totes les dimensions de la seva figura. Jo voldria aturar-me un moment en el Pau Casals home, per posar de relleu un dels valors de Casals i de Catalunya, l'educació. La família de Pau Casals era humil i treballadora. Fou el seu pare, també músic de l'orgue de l'Església, qui va transmetre els primers coneixements. Això ens recorda la importància de l'entorn familiar en l'educació. Pau Casals es va graduar el 1893 a l'Escola Municipal de Música de Barcelona. Diguem-ho clar, el sistema públic educatiu català té capacitat demostrada d'assolir l'excel·lència i transmetre aquesta excel·lència als seus alumnes. Pau Casals va interioritzar l'estima per l'educació des de ben petit.
Un cop adult va voler transmetre el que abans ell havia rebut i per això va exercir de mestre a la pròpia Escola Municipal de Barcelona i als centres més prestigiosos del món. Ensenyar, transmetre coneixement és un acte d'agraïment i d'amor. 150 anys després del seu naixement, són moltes les escoles arreu de Catalunya que duen el nom de Pau Casals. Així doncs, aquest any també ha de servir per reforçar la confiança en el nostre sistema educatiu i cultural, com no pot ser d'una altra manera reforçar el nostre compromís en la seva millora. Primer, sóc un home i segon, un artista. La transcendència artística de Pau Casals s'ha analitzat en profunditat. Casals evocava la mateixa passió i el mateix rigor quan composava l'himne de les Nacions Unides, el gran oratori del Pessebre o una sardana. Aquí és on rau el secret de la seva universalitat artística, les arrels populars catalanes a les quals mai va renunciar. Tot el contrari, eren el fonament de la seva obra. Una cultura, la catalana, i una llengua, el català, que va defensar sempre, quan era difícil i perillós fer-ho, que va difondre sempre, en tots els àmbits i escenaris, i que sempre es va practicar com una invitació a l'entesa i a l'enriquiment amb els altres. Un home i un artista que no es poden entendre sense el seu profund compromís amb el benestar de la humanitat. Humanitat en majúscula, és a dir, amb la pau global, i humanitat en minúscula, és a dir, amb les persones concretes. La seva dedicació a la pau, a la democràcia, a la llibertat i a la justícia de les classes treballadores fou incansable, irrenunciable i coherent. Per això, el 1905, va fundar el Comitè Català contra la Guerra i el 1926 l'Associació Obrera de Concerts. Per això va defensar la legitimitat del govern de la Segona República. Per això, el 1933 va rebutjar la invitació del règim nazi de Hitler quan encara Europa no era prou conscient del seu veritable perill. Per això es va alçar contra la dictadura franquista i contra la dictadura comunista a Rússia. Per això va rebre la Medalla de la Llibertat de mans del president dels Estats Units, John Fitzgerald Kennedy. I per això va rebre la Medalla de la Pau de les Nacions Unides. Què ens ensenya avui el compromís de Pau Casals? Primer, que davant de les injustícies i de la guerra no s'hi val a callar ni a tancar els ulls. I segon, que les injustícies i el patiment de les guerres són iguals a tot arreu. A Gaza, a Ucraïna, al Líban, a Iran o al Sudan. Si Pau Casals no va callar, ho farem avui nosaltres? No ens podem permetre la hipocresia d'una doble vara de mesurar. La resposta a qualsevol guerra, ara i abans, a Europa i arreu del món ha de ser la mateixa. Diàleg, dret internacional i drets humans. En qui ens hem convertit si perdem la humanitat? Poques figures condensen amb tanta nitidesa el tarannà del nostre país com ho va fer, i encara ho fa avui, Pau Casals. Pau Casals és la personificació de la nostra voluntat de ser i de conviure que els catalans i catalanes hem defensat i seguim defensat i, sobretot, exercim amb confiança i naturalitat. I am a Catalan, va dir Pau Casals en el seu històric discurs davant de les Nacions Unides el 1971. El mestre es sentia orgullós de Catalunya. El seu orgull no era per dir «soc millor que tu», sinó per dir «fem-nos millors l'un a l'altre». Avui ens toca a nosaltres estar a la seva altura. El 2026, l'ambició moral de Casals ens interpel·la directament. La veu dèbil d'un Pau Casals de 95 anys tenia la força moral d'un català universal. Aquella veu escoltada i respectada arreu del món és la veu dels milions de catalans i catalanes que avui demanem la pau. L'any Pau Casals és una gran invitació oberta a tothom. Tots i totes hi som convidats a participar. El programa és ampli i amb activitats de tota mena, a Catalunya, a Madrid, a la resta d'Espanya, a París, a Brussel·les o a Roma, perquè grans i petits, famílies i joves puguin trobar-hi la manera d'acostar-se i aprendre de la figura de Pau Casals. Grans concerts al Palau de la Música i a l'Auditorio Nacional de Madrid, conferències, simposis i exposicions. El major èxit i el millor homenatge que podem retre a Pau Casals és el que farem tot seguit.
compartir la plaça Nova del Vendrell i totes les places de Catalunya per mostrar al món que la música, la convivència i l'esperança sempre, sempre, sempre perviuran per damunt de les bombes i de la intolerància. Moltes gràcies, moltes felicitats i que comenci un gran any, Pau Casals.